En el número de juny de la revista Serra d'Or destaquen dues entrevistes, la de Miquel Lluís Montaner, el pare Hilari Reguer, i la de Joan Josep Isern, el periodista Agustí Pons. També destaca un ampli reportatge fotogràfic arran de l'acte de lliurament dels Premis Crítica Serra d'Or celebrat el passat 3 d'abril. Aina Moll, un reconeixement general, article d'Isidor Marí, tot recordant la figura de la qui va ser la primera directora general de Política Lingüística de la Generalitat, que va morir el mes de febrer als 88 anys. El doctor Armand Puig parla del papa Pau VI, que va ser un intel·lectual lúcid i un pastor clarivident, home de la tradició i la reforma i papa objecte de contestació. Article de Joan Isart quan es compleixen 500 anys de la mort de Leonardo da Vinci, un home del Renaixement. Els seus retrats fets a llapis destaquen no solament per la qualitat i la descripció ajustada que desprenen les fesomies que dibuixa, sinó perquè, a més, reflecteixen la qualitat moral de la persona, afirma Isart. Toni Tovella i Vergés recupera un pintor reconegut a qui no hem estudiat prou, Lluís Graner i Arrufí, un artista interessat en la recerca de l'art total en què combina teatre, música, escenografia i cinema per fer-ne una anàlisi. Xavier Chavarria parla d'una icona musical de la modernitat un segle després, La consagració de la primavera, una de les obres més controvertides de la història de la música. Miquel Pujador dedica el seu article a la companyia elèctrica d'Arma, que continua en actiu 45 anys després de la fundació. Marta Monedero es pregunta on són les autores i és que el món del teatre i de l'art en general continua patint un dèficit de presència femenina. Monedero es pregunta per què passa això si la majoria d'alumnes de l'Institut del Teatre són dones. De Miramar a Sant Cugat, 60 anys de televisió espanyola a Catalunya, article d'Antoni Kirchner que repassa la seva història a través dels seus primers professionals i dels seus programes mítics. Les ressenyes com la de Francesc Vilanova, del llibre del pare Hilari Reguer, Escrits dispersos d'història, o la de Frederic Ribes, del de Francesc Cabana, L'agonia del capitalisme, entre moltes altres, al número de juny de la revista Serra d'Or.